I us he de confessar que em fa moltíssima il·lusió jugar avui amb l'Albert, el Marc i l'Anna, els nostres tres concursants. Aquí preparats, com esteu? Bé. Bé? Bé, molt bé, molt bé. Molt bé, ja us veig una mica nerviosos. Sí, una mica, una mica. S'ha d'estar, però passaran ràpid, ja veureu. Us he de presentar la persona que no us ho posarà gens fàcil a l'hora de jugar. És el nostre mestre. Segon programa amb nosaltres, 37 anys, educador de patrimoni i li encanta passejar en una vespa que té més anys que ell. Ell és l'Oriol Saura. Benvingut, Oriol. Moltes gràcies. Has vingut en vespa avui? No, la tinc guardadeta. No. No. No, no, però sí, puc venir un altre dia, si voleu. Jo la vull portar. Jo, sí, sí. Si et quedes, l'has de portar un altre dia. Perfecte, t'ho prometo, promès. Mestre, ja saps que per defensar el teu lloc has de conèixer molt bé els altres concursants i afinar la teva estratègia, és a dir, que molt atent. El primer concursant és l'Albert González, ell té 24 anys i ve de Barcelona. Estudia periodisme, escolta poc la ràdio, només quan hi ha futbol i juga al Real Madrid. A casa seva té peixos i assegura que els té ensinistrats, que salten per agafar-li el menjar dels dits. Hola, com estàs, Albert? Molt bé, molt content d'estar aquí i amb moltes ganes de jugar. Suposo que no són piranyes, no? Que et deixarien no, sense dits. En absolut. El que passa és que de tant en tant algun dia se m'ha donat donar-los de menjar i, clar, després, quan vas amb el menjar als dits, et veuen i et miren no, aquells ullots i salten a pel menjar. Que tinguis molta sort i benvingut. Moltes gràcies. En segon lloc, vull presentar-vos al Marc Bastidas. Ell té 27 anys, fa 1,95 m i és de Barcelona. Treballa de controlador financer i és diplomat en ciències actuarials i financeres. Guarda banderes de tots els països on ha viatjat i fins i tot va estar becat pel Ministeri d'Educació per fer un curs d'anglès a Nova York. Benvingut, Marc. Gràcies. Què tal? Molt bé, molt bé. Escolta, per cert, m'han dit que te'n vas anar 4 mesos de viatge tu sol pel sud-est asiàtic. Sí, sí, fa 3 anys. Què tal? Ara estava per allà, de fet, fa 3 anys, sí, sí. I què tal per aquelles terres? Bé, experiència brutal. Et van tractar bé? Sí, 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 molt bona gent, molt bona gent. Aquí no t'ho creuràs, però tractarem molt bé, també. Sí? A veure, anem a veure, anem a veure. Moltes gràcies, benvingut. I, per últim, vull presentar-vos a l'Anna Llobet. Ella té 42 anys i ve de Sant Salvador de Guardiola. És administrativa, compagina aquesta feina fent de regidora de l'Ajuntament del seu poble. Li encanta l'òpera. Sí. Li agrada molt l'òpera, sobretot les de Puccini i les de Verdi. Bona tarda, Anna, com estàs? Molt bé, molt bé. Escolta, quina regidoria portes? La regidoria... Doncs porto comunicació, transparència, participació ciutadana i ho combino amb la tinença d'alcaldia. Déu-n'hi-do, que no és poc. No és poc, molt bé. Benvinguda també. Gràcies. Sort a tots tres. Mestre, com els veus? Molt bé. Sí. Molt bé. Molt preparats. Massa acujats. Massa. Molt diferents. Massa entre ells, perfils molt diferents. Ja saps que només un dels tres aspirants podrà lluitar cara a cara contra el nostre mestre en el duel. I és que avui juguem per un pot de 2.900 euros, a veure si el fem pujar. Els temes d'avui són aquests. Política catalana, circ, Nova York, superherois, Cristiano Ronaldo. Déu-n'hi-do. Com ho veus, mestre? Molt bé. Et toca triar bé i repartir cada tema a cada contrincant. Pensa bé quina serà la teva estratègia, eh? Ja saps que és molt important. Importantíssim. Perquè de vegades el mestre té diverses coses, pot fer diverses coses. Si vol fer pujar el pot i donar als concursants els temes que dominen més, o bé de vegades que els interessa és treure't al rival, que no vols, i llavors li dones el tema que menys creus que controla. Entrem així guanya rebots. Sí, de moment ho farem... Que els seus temes els deixarem per més endavant, de moment. Aviam què tal se'ls dona el que en principi no dominen. I llavors per tant, comencem per l'Albert. Sí, començarem per l'Albert. I l'Albert, com que és el més jove de tots, i encara deu fer relativament poc, anava al circ, li deixarem al circ i veiem si se'n recorda d'aquelles imatges, d'anar al circ amb això. D'acord. En aquesta època no és un tema. Va ser una gran època de la meva infància i... Oh, com tots, com tots. Penso que ho puc fer bé. Bé, molt bé, continuem. Els que ja tenim fills i tornem a anar, per tant, aquesta és això. Tor del Marc, ja ho saps. El Marc, sector de les finances, sí, col·lecciona banderes...
com que col·lecciona banderes i ha viatjat molt, el deixarem per aquí a Catalunya i li deixarem la política catalana. Política catalana. No durem pistes, eh? No, jo només... Jo vinc donant voltes pel món, viatjat... Recorda informació, Marc. Sí. I per última, l'Anna. L'Anna... Administrativa, treballa de regidora a l'Ajuntament... Va, li posarem Nova York, per començar. Nova York. Sí, una ciutat molt bonica, molt gran. No sé si has tingut el plaer de ser-hi, jo no. Ja has estat? Molt bonica, no hi he estat mai, però m'agradaria anar-hi, no? A veure si et dones sort. Bé, doncs ja tenim tot a punt, que comenci l'eliminatòria. Albert, primera pregunta. Qui va fundar Pallassos Sense Fronteres? Pepa Plana, Tortell Poltrona i Montserrat Trias, Jordi Saban i Pep Callau, Jordi Martínez. No n'estic al 100% segur, però m'inclino per Tortell Poltrona i Montserrat Trias. La resposta és... correcta. Comencem bé. Següent pregunta. Com se'n diu de l'acròbata que es mou sobre un cable tens a gran altura? Excèntric, trapecista, malabarista, funàmbul. Trapecista. La resposta és... incorrecte, Albert. Mestre, primer rebot. Juraria que és funàmbul. Funàmbul o funambulista. La resposta és... correcte, funàmbul. Per últim, Albert. Sí. On es va crear el Cirque du Soleil? Quebec, França, Valònia, Suïssa. Doncs... dubto entre dues opcions, però potser una mica per lògica m'inclinaré, suposo, que per França. La resposta és incorrecta. Mestre Rebot. Seguint una mica, suposo que pel nom i pel francòfon, tirarem al Quebec. La resposta és correcta. Això acaba de començar, Albert. Hem començat, ja és molt. Política catalana, continuem. Primera pregunta. L'any 2009, quina població va acollir la primera consulta municipal sobre la independència de Catalunya? Barcelona, Sant Cugat, Arenys de Munt, Arenys de Mar. Jo diria que era Arenys de Munt. La resposta és correcta, Marc. Continuem. Quin dels polítics següents no interpreta l'actor Queco Novell al programa de sàtira Polònia? Carles Puigdemont, Mariano Rajoy, Francesc Macià, José Montilla. José Montilla. La resposta és correcta, 2 de 2. Per últim, en quants escons se situa la majoria absoluta al Parlament de Catalunya? 51, 62... 68, 72. Uf. Dubto també entre dos. 51. La resposta és incorrecta. Mestre Rebot. Jo diria que són 135 llocs, per tant, la majoria absoluta, si no vaig equivocat, són 68, diria jo. La resposta del mestre és... correcte, 68. 2 de 3, Marc, 2 de 3. Continuem, Nova York. Viatgem a Nova York. Primera pregunta. Davant de quin edifici s'instal·la la famosa pista de gel durant el Nadal de Nova York? Hotel Waldorf Astoria, Rockefeller Center, Metropolitan Opera House i edifici Chrysler. Caram, mira que hi havia temes, per triar, per adjudicar-me. Com que no hi he estat mai i no he anat mai a patinar sobre gel a Nova York, a mi em sona, em sonen dues, però crec que és el Rockefeller Center. La resposta és correcta. El Rockefeller Center és un complex comercial de 19 edificis construït per la família Rockefeller. Continuem. Quin d'aquests equips de béisbol és de Nova York? Rangers, Yankees, Knicks, Nets. Doncs... dubto entre quatre, la veritat.
perquè em sonen tots els noms, però com que béisbol... Bueno, me la jugaré amb els Rangers, o Rangers. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot per tu. Jo, que sóc una mica fric d'això del tema dels esports, em sembla que diria que són els Yankees de Nova York. La resposta del mestre és... correcta. Per últim, Anna. Quin va ser el primer nom de la ciutat de Nova York? Nova Gales, Nova Cambridge, Nova Amsterdam, Nova Londres. Doncs... qualsevol de les quatre em sembla que podria ser. També, com abans, eh? Jo diria Nova Amsterdam. La resposta és... correcta. La van fundar colons holandesos l'any 1625. Arribat a aquest punt, fem recompte de marcadors. Tenim amb 100 euros l'Albert, el Marc 200 euros i l'Anna 200 euros més. Això acaba de començar, encara ens queda una altra ronda. Mestre, n'has acumulat 400 euros, que ja saps que aniran directament al pot del programa. No sé com els has vist, aquests aspirants. Molt bé. Només fa falta veure els marcadors. Molt, molt bé. Són molt bons. Això vol dir que fas canvi d'estratègia? Segurament faré un canvi d'estratègia i començarem a poder ficar-los en un territori un pèl més incòmode. Això ja m'agrada més, ja. Et recordo els temes d'avui. Política catalana, circ, Nova York, superherois, Cristiano Ronaldo. Doncs a l'Albert... ja sé que és merengue i que li tocaria la part del Cristiano Ronaldo, però això seria allisar-li molt el camí. Com que està estudiant periodisme i crec que li anirà bé, li passarem la política catalana. Per tant, no crec que sigui molt mala fava. Sí. Política catalana per l'Albert. Millor que el circ, creus? No, jo penso que el circ millor, però de totes maneres penso que ho puc fer bé. Fantàstic. Continuem pel Marc. El Marc, amb aquesta alçada i aquest cos que té pinta de superheroi, li farem que sigui el nostre superheroi. I, per tant... sí. Et queixaràs, Marc. El motiu és una mica peculiar. Bueno, home, aquesta planta, no has vist mai un superheroi esquifit pel món. També tens raó. De veritat, és que són tots alts i forts. I per treure-la ja totalment de zona de confort, Cristiano Ronaldo. I així crec que mirarem de... Entre Nova York i Cristiano Ronaldo, aquest mestre t'estima molt, eh? M'estima molt. Ja ho veig per on va. Però bueno... Amb tot el que surt a la televisió, són aquelles coses que al final t'agradi o no t'agradi, ens ho acabem menjant moltes vegades. No ho sabem, no ho sabem. Anem a comprovar-ho, perquè ara comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Albert, primera pregunta. En la primera campanya electoral de Ciutadans, com apareixia Albert Rivera als cartells electorals? Amb un cor i dues banderes, despullat, amb l'Albert Boadella, no hi apareixia. Me'n recordo perfectament, perquè era bastant peculiar la manera en què un polític es mostrava i era despullat, com Déu el va portar al món. La resposta és... correcta, despullat. Següent pregunta. A qui va substituir Jordi Sánchez com a president de l'ANC? Muriel Casals, Carme Forcadell, Jordi Cuixart, Marina Llansana. Doncs... estic dubtant també una miqueta entre dues opcions, però crec que em llançaré a la piscina amb Jordi Cuixart. La resposta és incorrecta. T'has llançat i no hi havia aigua en aquesta piscina. Llàstima. Mestre Rebot. Ah, bueno, suposo que és la Carme Forcadell. La resposta és correcta, Carme Forcadell. Per últim, Albert. A quin partit va estar afiliat Raül Romeva, actual conseller d'Exteriors? CAP, és un independent, Convergència, Esquerra, Iniciativa. Convergència. La resposta és... incorrecta. No era Convergència. Mestre Rebot. Iniciativa per Catalunya. La resposta és... correcta. Bé, Albert, bé, igual que el circ. Sí. No, més o menys. Més o menys. Continuem. Superherois, el nostre superheroi, el Marc.
Primera pregunta. Quin és el nom real de Spider-Man? Bruce Wayne, Carl Joseph Kent, Peter Benjamin Parker, Tobey Maguire. Peter Benjamin Parker. La resposta és... correcta. Quina ideologia defensa el protagonista de V de Vendetta, la novel·la gràfica original? Comunisme, anarquisme, socialdemocràcia, nacionalisme. Quin pilla una mica per banda, però... potser per deduir una miqueta... anarquisme. La resposta és... correcta. I per últim, quin d'aquests superherois dirigeix una gran empresa? Batman, Capità Amèrica, Hulk, Daredevil. Uf. Batman? Marquem-ho, la resposta és... correcta. Dirigeix Gwen Enterprise. Continuem amb l'Anna, és el torn de l'Anna i Cristiano Ronaldo. Primera pregunta. Amb quin equip va debutar com a professional Cristiano Ronaldo? Sporting de Portugal, Manchester United, Real Madrid, Nacional de Madeira. Home, jo sé poques coses del Cristiano Ronaldo. Sé que és portuguès, eh? Això sí que fins aquí encara hi arribo. M'imagino que devia debutar amb algun equip portuguès, aplicant la meva lògica que vas en falla. L'Sporting de Portugal. La resposta és... correcte. Va ser el 2002 amb 17 anys. Continuem. Quin cantant va actuar a la festa del 30è aniversari de Cristiano Ronaldo? Pitbull, Kevin Roldán, Juan Magán, Daddy Yankee. Si no em falla la memòria, crec que era el que Contigo Empezó Todo, no? Kevin Roldán. La resposta és... correcta. I per últim, en quins Jocs Olímpics ha participat Cristiano Ronaldo? Rio 2016, Londres 2012, Pequín 2008, Atenes 2004. En quins Jocs Olímpics? Ostres, clar, els últims són els de Rio 2016, però no sé si Portugal... Rio 2016. La resposta és... incorrecta. Oh. No, Rio 2016 no. Mestre. Tinc dubtes perquè té una edat i els Jocs Olímpics en futbol es juguen quan ets jovenet, en principi, sub-23 o sub-21, i estic dubtant entre Pequín i Atenes. Espero que no sigui Londres i sortim després en aquests... diria Atenes 2004. La resposta és... correcte. Atenes 2004. Tornem a fer recompte de marcadors. Albert, 200 euros, Marc, 500 euros i Anna, 400 euros. Això vol dir que és una llàstima, però hem d'acomiadar a l'Albert i l'Anna. Llàstima, ho heu jugat molt i molt bé, però el Marc ha pogut amb vosaltres, el nostre superheroi. Ens quedem amb ell, gràcies a tots dos per venir, Anna, Albert. Marc ha guanyat 500 euros i el nostre mestre, que amb els seus rebots ha acumulat un total de 700. Amb ells dos continuem jugant, però abans afegirem aquests diners al pot del programa. Vol dir que avui hem fet pujar el pot fins a 4.100 euros. Ara sí, comença el cara a cara entre el mestre i l'aspirant. Comença el duel. Aquí us trobeu, Oriol, digue'm la veritat, ara que ja no pots fer res. Volies estar en aquest duel amb ell? Tenia dubtes. He decidit una mica cara o creu i era entre ell i l'Anna. Sí, i estava aquí. Sí, aquí per està. Què no? Aquí sí. Està ell, Marc i Oriol. Oriol, Marc guanyarà el millor de 5 rondes. Comença el duel, us recordo els temes. Política catalana, circ, Nova York, superherois, Cristiano Ronaldo. Digue'm per quin tema vols que comenci el duel i alhora per què. Començarem per política catalana, perquè és un tema que m'agrada, bàsicament, i com que vull començar jo per intentar pressionar-lo una miqueta, doncs
crec que és un tema que pot ser que se'm doni bé, per tant. Molt bé. Senzill i fàcil. Facilíssim, o no. O no. Ja ho veurem. Comença el duel. La pregunta política catalana és: són o han sigut alcaldes de municipis catalans? Josep Maria Vila de Badall. Sí. Sí, correcte. Vic, del 2007 al 2015. Ada Colau. Sí. Correcte. Actual alcaldessa de Barcelona. Lídia Montero Cos. No. Correcte. Elegida regidora de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet a les eleccions municipals de maig del 2015. Montse Venturós. No. Sí. Actualment de Berga. Pere Navarro. Sí, de Terrassa. Correcte. De Terrassa, del 2002 al 2012. Eulàlia Reguant. No. Correcte. Actual diputada al Parlament amb la CUP. Joan Carretero. Sí, de Puigcerdà. Sí, de Puigcerdà. Del 1995 al 2003 va ser president de Reagrupament. Marc, si falles la següent, punt pel nostre mestre. Xavier García Albiol. Sí. Sí, de Badalona, del 2011 al 2015. Oriol, si encertes la següent, el punt és teu. Manuel Bustos. Sí. De Sabadell, del 1999 al 2013. Punt pel mestre. Això comença molt, molt, molt interessant. Sí, sí. Política catalana, el punt és teu. I continuem. Amb quin tema juguem ara? Mira, ho farem per ordre. El circ, ara que ja he tingut que tornar a anar. Aquesta... Per raons òbvies, doncs... Exacte. A veure si ho recordo. Molt bé. Qui vols que comenci a respondre? Tornaré a començar jo. Tornes tu. M'heu de dir quines d'aquestes afirmacions són certes. L'home bala és una acròbata que es fa propulsar per un canó. Sí. Correcte. La serra musical és una eina dels muntadors del circ. Sí. No. És una serra que es toca amb un arquet de violí i és típica del circ. Una calculadora humana és una persona que fa càlculs a grans velocitats. Sí. Correcte. El contorsionista és un mag que doblega metalls i altres objectes. No. No. Fa contorsions amb el cos. Un Trump és un pallasso americà que caricaturitza la imatge d'un pobre. No. Sí. Sí. Un fakir s'estira en un llit de claus. Sí. Correcte. El loyal és un domador especialista. Sí. No. És el presentador de l'espectacle. Un rulo és un aparell d'equilibris. Sí. Sí, correcte. Un tub i una fusta. Oriol, si falles la següent, el circ, aquest tema, serà per l'aspirant. L'Ancus és un estri per conduir els cavalls. Sí. No, és per als elefants. Punt pel Marc. Punt per l'aspirant. A casa tens algú que enrenyarà per no haver controlat gaire el tema del circ. Bueno, sí, és probable, és molt probable. No passa res? No. Un a un. Seguim. Sí. Diguem amb quin tema vols que juguem ara. Continuarem per Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. I comença a respondre qui dels dos. Jo. Comences tu. Molt bé. Quines d'aquestes frases ha dit Cristiano Ronaldo? Frases. Em xiulen per ser ric, guapo i bon jugador. Em tenen enveja. Sí. Correcte. Vine a casa meva i veuràs si sóc gai. I porta-hi a la teva germana. No. No, no ho va dir ell, però ho va dir Ibrahimovic. No, no canviarà el meu estil de joc. Sí. No, és una frase de Neymar. Necessito la gent que m'odia. Sí. Correcte, ho va dir en una entrevista i va assegurar que les crítiques el motiven. Estàs parlant amb Déu, referència a si mateix. No. No, correcte, però és d'Ibrahimovic. Si alguns equips li regalen el partit al Barça, serà molt difícil guanyar la Lliga. Sí. No, és de Mourinho, aquesta frase. Si tots estiguessin al meu nivell, serien primers. Sí. Correcte, ho va dir ell. A veure si ens, en marquen 8 a nosaltres. No. Sí, la va dir abans de jugar el Clàssic contra el Barça, que acabaria 5-0. Oriol, si encertes la pregunta següent, punt per tu. La cama esquerra de Messi és millor que la meva. No. Sí. De fet, la va dir en una entrevista abans de l'entrega de la pilota d'or. Marc, si encertes la següent, el punt és teu. Si em trobo Guardiola, el deixo cau. No. No, no ho va dir ell, però ho va dir Ibrahimovic. Cristiano Ronaldo,
Empat amb encerts, això vol dir que no pugem cap punt als marcadors, seguim en empat, 1-1, i continuem. Superherois. Superherois. Qui dels dos comença a respondre? Li cedeixo. Comença ell. Quins superpoders té Superman? Pot volar? Sí. Correcte. Invisibilitat? No. Correcte. Superforça? Sí. Correcte. Visió calorífica? Sí. Correcte. Superolfacte? No. No, té superoïda. Invulnerabilitat? Sí. Correcte. Visió de rajos X? Sí. Correcte. Supervelocitat? Sí. Correcte. Respira sota l'aigua? No. No, correcte. Oriol, si la falles, el punt és pel Marc. Si l'encertes, hi haurà un empat en encerts. Superintel·ligència? No. Correcte. Sí. Molt bé. Empat? Hi ha hagut un empat? Un crac, eh? Un crac, tu també. S'està posant un duel molt, molt, molt interessant. Ens queda l'últim tema, Nova York. Hi he estat moltes vegades, jo, a Nova York. No he tingut el plaer d'estar-hi tants mesos com ells. No hi he estat mai. Per tant, començarà ell. Aviam si l'ordre aleatòriament... Començarà ell? Sí. Si l'ordre dels factors altera el producte. Aviam si és aquest el cas, però... complicat. Molt bé. M'heu de dir si aquests llocs són a Nova York. Hotel Plaza. No. Sí. Sí que hi és. Radio City Music Hall. Sí. Correcte. Es considera el teatre més important dels Estats Units. L'illa d'Alcatraz. No. Correcte, és a San Francisco. Melrose Avenue. No. Correcte. Universitat Yale. No. Correcte. Estudis centrals de la MTV. Sí. Sí, correcte, a l'avinguda Broadway. Catedral de Sant Patrici. Sí. Correcte, neogòtica, a la 5a avinguda. Ellis Island. Ostres. Ostres, ostres, jo diria que sí. Correcte. Marc, si falles la següent, el punt és pel mestre i haurà guanyat el duel. Lincoln Center. Sí. Correcte. Oriol. Mare de Déu, para un moment les màquines, que és que estic històrica. Aviam. Saps el que passa, no, ara? Perfectament. Ho saps perfectament. Perfectament. Dis-ho tu. Que si l'encerto, passo endavant i em... vaig fora aquest crac, i si no, doncs haurem d'anar amb desempat. Tal qual. Poca cosa més puc dir? Preparat? Preparadíssim. Barri francès. No. Correcte, està a Nova Orleans. Quins nervis hem passat. Ha acabat el duel, el guanyador és l'Oriol. Ho sento molt per Marc. Molt, perquè ho ha jugat molt bé, no l'has pogut batre, el nostre mestre. Màquina, un màquina. És un gran adversari, però tu has estat un gran, gran aspirant. Aplaudiment per ell, sisplau. És una llàstima, el Marc ens deixa, marxa sense res. I nosaltres ens quedem amb l'Oriol, que ja ho veieu. Ell, aquí, ningú l'ha pogut batre i aspira a guanyar el pot del programa. Comença el Tot o Res. Decisiu, el moment en el que jugues el pot al Tot o Res. Avui, finalment, l'hem fet pujar fins a 4.100 euros. Mestre, preparat? Encara tens, però preparat. Has d'estar més tranquil, jo t'entenc, eh? Ho hem patit tots en aquest plató, aquest duel. Molt bo, el contrincant era molt, molt bo. Molt, molt bo. Però aquí estàs, et recordo els temes d'avui i tu tries el tema de la pregunta final. Política catalana, circ, Nova York, superherois, Cristiano Ronaldo. Fem un repàs dels temes que t'han anat bé. Ves dient-me per què un sí, per què un no, entre quins dubtes... Nova York segur que no. Nova York segur que no. Amb l'atenció que he pensat, crec que ja no sé gaires coses més de Nova York. Ho tinc bastant clar. Sí? Perquè m'ha anat molt bé i perquè m'agrada.
llegeixo premsa cada dia, doncs picarem la política catalana i aviam si tenim sort. Esperem que sí. La pregunta és la següent. Quin percentatge de participació hi va haver a les eleccions al Parlament del 27 de setembre del 2015? I les 8 opcions de resposta, aquí les tens. 58,78, 62,54, 68,76, 69,95, 73,23, 74,95, 75,50, 77,85. Què vol dir aquesta cara? Bueno, que estic entre dos blocs de tres, perquè em sonava un número primer, no ho vull dir en veu alta, perquè si després surt, però jo diria que el primer número és un 7, un 6. Clar, és complicat. Però bueno, anem aviam si en podem descartar alguna i així això netegem una mica. Exacte. Podem descartar un màxim de 4, que són moltes. Molt bé. I jugaries amb 4 opcions de resposta. Així que molta sort, comencem a jugar. El primer tema és circ. I la pregunta és, on va fer la primera actuació Pallassos sense fronteres l'any 1993? Les opcions són Algèria, Croàcia, Israel, Colòmbia. Juraria que era per la Guerra dels Balcans. Em sona, no sé per què ara m'ha vingut aquest flash, i per tant diré Croàcia. Marquem-ho? La resposta del mestre és... correcta, Croàcia, el 26 de febrer del 1993. Comencem molt bé. Sí. Eliminem una opció de resposta de la pregunta final. 58,78. No és... No m'ha ajudat gaire. No? No m'ha ajudat gaire, però bueno, escolta'm. Tenim 3 oportunitats més. I tant. Veiem Nova York. Sí. Ara sóc un especialista, no ho sabia, però veu que ho sóc. Quina d'aquestes celebritats és l'única que va néixer a Nova York? Kristen Stewart, Leonardo DiCaprio, Sylvester Stallone, Angelina Jolie. Només n'hi ha un que va néixer a Nova York. No, ara mateix no en tinc ni idea. Busco ni idea, però aquelles coses que dius... Bueno, l'Estalón em sona que no, perquè em sonava d'una altra, ara serà l'Estalón, i és allò que passa, no? Que dius, aquesta em sembla que no, i serà aquesta. Mira, per una simple qüestió estètica, diré Angelina Jolie. La resposta és... incorrecta, la resposta correcta és Estalón. És un clàssic. Just has començat dient, segur que no, doncs em aquesta. Em sonava que no, però ja veig que... Nova York no ha pogut ser, continuem amb superherois. Molt bé. De quin color era l'antifaç de Venus de Milo, la tortuga ninja femenina introduïda el 1997? Blau, lila, rosa, blanc. El meu nebot és un fanàtic, el Pol. Sí? És un fanàtic de les tortugues ninja i sempre que em veu m'explica coses de les tortugues ninja. No m'ho havia explicat mai que hi havia una tortuga femenina. Serem tòpics. Esperem que els estudis també pensessin el mateix i direm rosa, però... Marquem-ho. La resposta és... un tòpic. Blanc. La resposta correcta és blau. Oh, però blau és el Leonardo. Sí, blau era l'antifaç de Leonardo, però quan va aparèixer la Venus de Milo també anava amb antifaç blau, però en aquest cas blau cel. Bueno. Cristiano Ronaldo, què tal? Bueno. Provem. Sí. La pregunta és la següent. Cristiano Ronaldo és una estrella mundial i, com a tal, l'any 2014 va estrenar la pel·lícula que explicava la seva història com a jugador. Quin actor narra la pel·lícula de Cristiano Ronaldo? Robert Pattinson, Benedict Cumberbatch, Daniel Craig, Eddie Redmayne. Bueno, el personatge desprèn un ego així una mica... pujat, direm que era el 007, el Daniel Craig, així per... Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és Benedict Cumberbatch. A part de l'actor britànic hi apareixen celebritats com, per exemple, David Beckham, Pelé o Leo Messi. No tenia el plaer. No tenies el plaer. Doncs això ja ho tindríem. Sí, sí. Ja ho hem intentat tot.
Anem a la pregunta final. Sí, sí, sí. Et recordo la pregunta i les opcions. Uh-huh. Quin percentatge de participació hi va haver a les eleccions al Parlament del 27 de setembre del 2015? 62,54, 68,76, 69,95, 73,23, 74,95, 75,50, 77,85. Sense saber-ho, perquè realment no en tinc la certesa, juraria que era un 70 i poc, i per tant diré 73,23, però em puc equivocar tranquil·líssimament. Marquem 73,23. Sí, sí. Doncs comprovem la resposta a la pregunta final del tot o res és... 74,95. Van ser les eleccions al Parlament amb més participació des del restabliment de la democràcia. No ha pogut ser, no passa res, però aquí estàs i aquí seguirà, perquè el mestre avui no s'emporta res, però el veurem en el proper programa amb tres concursants més. Ens veiem en el proper tot o res.